El Cornellà s'ha col·locat al capdavant de la classificació de la Lliga EVA després d'apallissar el fins ara líder el Pintures Lepantador Montsou per 38 punts de diferència. En el minut 10 el resultat ja es veia venir. Contracop de Paco Pardos amb Benito, que acaba el mateix Pardos. Domini perfecte del temps de joc per part de Salva Camps. Passada exterior cap a Pardos, que transforma el triple. Les diferències augmentaven fins als 40 punts ja en la segona part. El Pintures Lepanto només tenia forces per no enfonsar-se més. Mentrestant, el Cornellà continuava fent espectacle del bo. Si no pot ser des de fora, és des de sota Cistella. Realment jo no pensava que poguéssim estar tan consistents a darrere com hem estat. Aleshores, jo crec que una mica ara nosaltres som els líders i això és ja una línia de treball que portem des de 3 o 4 partits que diguéssim que ha culminat d'una manera espectacular avui. Realment era difícil de pensar. La festa al municipal de Can Carbonell la van viure, sobretot els més menuts. A la meitat del maig va tenir lloc la presentació dels equips de la Lliga Escolar. El bàsquet de base de Cornellà va triar un moment immillorable per presentar-se en societat.